Tornem a saludar-vos des del Pla de Masella, ara mateix a 3 graus de temperatura i preparant-nos per la temporada que ja s'acosta. A partir d'aquest cap de setmana, 29 i 30 d'octubre, obrim les nostres oficines perquè pugueu venir a tramitar els forfers, a reservar taquilla guardaesquís, a resoldre dubtes. I recordeu, en menys d'un mes comença la temporada. A Masella obrirem el primer cap de setmana de novembre que la neu ens ho permeti. I de moment us deixem amb unes imatges de la temporada 2015-2016 perquè us vagin agafant moltes ganes de neu.